octubre vam plantar una llavor. En novembre vam anar un altre dia i vam conèixer les eines. No vos en recordeu que Francis sí. i Robert van portar les eines? Així en la carpeta de Joan estan explicades l'aixeta, la forca. El 3 de desembre van cavar el bancal, van regar el favar, van posar adob al voltant de les mates. El 10 de desembre no van regar perquè havia plogut. I van plantar arbres, van plantar la figuera, el magraner, una parra, una pomera i un ginjoler. Així van fer un dibuix xulíssim. Us en recordeu de com estava el bancal? Amb totes les etiquetes de totes les coses. Estarà una passada esta fitxa. A mi el que més m'agrada de l'hort ha sigut plantar i fer-lo de les aixalles. El que més m'ha agradat és lo que tot el que fem terra, cavar, regar... Què de quina gana? Algunes plantes jo no sabia que existien. Este és el meu. Ja saben que és meu. Sí, és meu. Està molt xulo i me lo passava molt bé plantando y haciendo trabajo y que estoy muy contento. Me agrada molt perquè havíem plantat moltes coses i n'hi havia de tot. Passa molt bé en el hort i Francis i Robert ens han ajudat a fer-lo i hem tirat d'altres també els plantes i hem plantat un muntó i me l'hem passat bomba alguns. I hemos comido cosas del huerto y nos hemos divertido mucho con las herramientas y hemos aprendido mucho. Gemma y yo comíamos cosas que no nos gustaban tanto. Primero no me gustaba y ahora Gemma y yo. Voy a hacer muchas cosas, a plantar cosas y han menjat muchas cosas de allí. Me ha divertido. Me ha gustado mucho trabajar con Francis y con Robert y he limpiado la basura que había. Que le digan el alcalde que... Hola, soy Federico y quiero que el huerto sea más bonito que el de antes, que ahora uno de Camberro lo han destrozado. Hola, me llamo Loan y quiero que pongan dinero para comprar más cosas y que arreglen el huerto para seguir el próximo año si se puede. Y que pongan más semillas y que planten árboles para que nazcan frutas y así lo podemos comer. Y así podemos tener más fuerza y cavar más. Nos divertíem molt. Van cavar, van plantar arbres, van plantar maduixes, creïlles, faves, pèsols. En l'hort molt passàvem molt bé. I van plantar moltes coses. Ja està. Ha sigut una activitat superenriquidora, ens ha agradat molt i ens agradaria que continuara. Hem aprofitat per aportar la feina de l'horta a la classe i bueno, enquadrat justet en la nostra experiència de projectes que fem en coneixement del medi. Y sobre todo ens agradaria que tinguera continuïtat. Sí. No, una col·laboració més estreta aún con el personal docente, con los padres. Ya se ha perdido en una generación. Ya está.